Ei! Braços amunt, braços amunt! Saludeu! Un cartell més gros perquè m'he perdut. No passa res. No. Hòstia, si m'he perdut. On t'has perdut? On t'has perdut? De la serra? No, hi ha hagut un moment en què hi havia una zona de... D'esbarjo? No, no, com ara això, pista. Sí. I he continuat, no he vist la a l'esquerra. I... Maca. Ok. Bueno. Hem recuperat el sentit, però. Així, així. Hòstia. Ep, vinga. Potser estàs contenta que has fet més cursa que ningú, també. Collons. És una putada, però... Una putada, però... Jo porto els 24 de llarg. Té mèrit, eh? Quasi 30. Bon dia. Benvinguts. Vinga, serviu el que vulgueu. El que queda. El que hi ha de tot aquí. Hi ha de tot. Què queda ara? Fins a... Bueno, no sé si diu, si ensenyeu jo ja. Per cert, suposo que és cap allà, no? Sí, sí. A terra! En l'aire, esta senyera! En l'aire! Que alegria quan me dijeron vamos a la casa del senyor. Están pisando los talones, era? No, estamos con no me recuerdo ya esto de... Uy. Tocayo. Bueno, Bon dia. Bon dia. Impressions. On donen el vermut aquí? Aquí. Cacauets. Impressions bones però cansat. No, no foti. No se nota gaire, eh? I... La ITV com la tenim, la ITV? La ITV com està? Fatal. Fums? Fatal. Fums, fatal? La gent s'ha comportat la gent o què? Voleu veure el millor avituallament? Va, millor avituallament. Hòstia. Això ho penjareu també, eh? A veure, el millor avituallament. No, aquí no es veu res, ja, no. Fes-me una descripció. Està ben entaulat, què? Que t'ho digui, que t'ho digui. L'Eloi i dos amb una cervesa. Ah! Que a baix, a la Foig. A la Foig? Sí, bueno, aquí veig el barranc. Ah. Si no hagués portat la clau, quasi m'hagués afuat per baix, però bueno, és igual. Vinga, va, prepareu-se, eh? Vinga, va. Eduard, digues alguna cosa. Ramon. Que tens darrere la senyera. Hòstia, vaja. Aixeca-la. Després ja no deixeu mirar-nos, mag, no. Posa llumeta oberta. Diu coses, Eduard, digues coses a la càmera. Hola, càmera. També, unes dic frases. Coses. Bueno, ja hem acabat ja la ja nostra està. Intervenció aquí al Coll de la Llena. Aquí estem tota la gent que hem treballat i una voluntària que s'ha ficat a última hora. Està la foto. Soc molt voluntariosa, jo. D'on ets, tu, voluntària? Andorra. No, de la Seu d'Urgell. De la Seu d'Urgell. De la Seu d'Urgell. Què et sembla, Eduard, tu? Entrat... Però si un dia, en què ve si baixa, que us porti formatge. Sí. Sucre. Sucre. I un paquet de tabaco. No, fumem. No, també. No, sí, per qui fuma. Almenys. Eduard, com han anat els bombers? Bé, no, com han actuat. Hem curat una sella. Una sella al curat? Hem acompanyat un lisiat. Sí. I ja està. Bèsties? No, no. Bèsties animals? Amb una lleona? No, hi ha una no hem trobat cap. Tigreses? Moltes. I de Tortosa, que són les pitjors. Sí, la que va quedar tercera a les bicicletes avui també corria. Ah. Ha saludat i tot. Bueno, com vulgueu acomiadar-vos a la màquina, doncs sí. Sí. Adéu, màquina. Adéu. Fins l'any que ve. Com ha anat? Va. Bé, molt bé. Sí? La farmaciola sí, sí. També mos l'han... Com ha anat per aquí de la tossa? Bueno, mos l'han pres després. Emocionant a tope. Sí, sí, joder. La gent estava contenta? Sí, sí, sí. Molt bé. Doncs au, cap al poble. Hombre. A dinar. Ah, això. La botifarra. Ei, truqueu-vos a dinar. Ja creuant-lo. Home, jo li deia jo els predominis. Sí, eh? Ah? Saps quin pare és, este? Ah? Oh, poder calçar el portàtil. Unes paraules de la cuina. Com ha anat la cuina? Fatal. Et falta col·laboradors. Ah, sí? Sí. I què? Com ho arreglarem, això? Això ho arreglarem en plegau, ja. Plegau? Adéu, doncs. Pere, va, on t'has estat tu? On t'has estat? A la Serra de la Creu. I què? Com ha anat allò? Víctor Vine. Com ha anat a la Serra de la Creu? Molt bé, molt bé. Sí? Feia molt bé. Bé, estava? Feia molt bé. Sí? Clapant? Dormitor, racó. Jo, Fefo, dormidor. Bueno. En Sergi, com ha anat tot això? Molt bé. Sí? Molt bé, m'ho sap greu que han fet curt de menjar. Sí? I està preocupat perquè els voluntaris no podreu menjar res. Sap greu, sap greu. Jo ho compro ràpid, molt bo. Bueno, sap greu. Però bé, no? Bé, podríem fer una comanda de pitxes, extraordinària. Tira. Oh. Menys a casa. Ramon, gràcies per tot. No, amb altres. Anem bé, la cosa. Sí. Bueno, Josep, què? Què m'expliques, va? Com està tot? Bé, molt bé. Sí? Sí, sí. En general, la gent ha quedat molt contenta.
Hi ha hagut algú que ha dit que hi havia molta pedra. Sí, a mi també m'ho han dit això. Però, de baix del foig. Però, i la majoria de la gent diu que això és la muntanya, que els agrada molt i que m'han felicitat. Perfecte. I tu, sobretot, a veure, remarcar una mica que hi ha hagut gent d'Andorra que m'han felicitat per tot. Ah? I han vingut d'Andorra i això diu que ha valgut molt la pena baixar. Molt bé, fantàstic. Molt bé, vinga. Gràcies. Adéu. Quimo, no hem vist el Carlos Checa. No heu vist el Carlos Checa? L'únic que he vist que el primer ha passat de les cordes i ha passat de tot. Arrasaven. Els del mig no. I al final anava molt malament. Si hagués participat jo... On has estat tu? Ni la pujada de la llena. On has estat tu? Jo vaig a les cordes. A les cordes. Al principi o al final de la Serra la Creu. Molt bé. Perfecte. Bona, Pep, va. Tu què? Jo bé, he estat a tot arreu de la Serra de la Creu. Tot arreu on està? O sigui, l'itinerant? Jo sóc l'itinerant. No, a mi no m'ha vingut a veure. No? Sí, està massa lluny, tu. Mira, mira. Uau. Bueno, doncs, per l'any que ve. Ha anat molt bé, l'any que ve ens tornem a veure. Perfecte. Però la gent no mengi tant. No, però... Exacte. Us agradaria llangonissa l'any que ve. Organització, organització. Volem llangonissa. Exacte. Torra. Això, molt bé, vinga. Ei. Ep, com anaven les comunicacions? Com anaven les comunicacions? Sí? Superbé. Ap. Bueno, ja s'ha acabat, un any més. Hasta l'any que ve. Hasta l'any que ve? Ja estem cansats ja. Perfecte. Però molt bé, ha anat molt bé. Apa, adéu. Però tinc que... Va, com anava la Rocaforadada? Molt bé. I què? La gent ha tingut alguna incidència, algun cop de cap amb aquests anys enrere? Sí, un cop de cap. Sí? Bueno, més d'un. Un s'ha fet aquí un trauer. Sí. Ja està curat, però... Teníeu farmaciola? Sí, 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 dos. Dos farmacioles teníeu? En previsió ja dos cops. Molta aigua, teníem, molt xocolate, fet. Ah, sobretot. Sobretot també uns xurros, ja està. Conseqüència del sol, no? De l'incidència del raig solar, molt bé. Bueno, doncs, no, fins l'any que ve. Adéu. Meritxell, com anava per tota la llena? Molt bé. Sí? Això, però bueno. L'any que ve!
No, la Lluïsa no es veu, no pateixis. Que vull fer una queixa a l'organització. L'any passat vam ficar vinagre, enguany s'han equivocat en les etiquetes. L'he demanat de xoris, mireu. I què és? Formatge, també m'agrada. A mi també ha passat. Que no tornis a més. Mai més!